Bon dia a tots, senyor president, companys. Se'm fa una situació, una sensació especial estar aquí, en aquesta sala d'actes, i en un dia com avui, fent-me càrrec de la gerència o de la direcció general d'aquest consorci. Cadascú al llarg de la seva vida professional posa el seu sentiment en determinats llocs. Per qualsevol metge segurament és fonamental on va estudiar, a quina universitat es va formar, on va fer la residència, sol condicionar molt. I a mi aquest hospital i el seu antecessor, la Santa Creu, el d'origen, em porta molts records en aquestes línies. Vull dir, Santa Creu va ser on vaig anar a fer les primeres pràctiques quan era estudiant. Santa Creu també va ser dels primers llocs que vaig col·laborar com a metge, crec que devia fer la primera guàrdia oficial estructurada de la Santa Creu en el seu moment. Devia fer la primera guàrdia estructurada de la Santa Creu en el seu moment, i també Santa Creu i el Consorci d'alguna manera va suposar la meva primera dedicació completa en els temes de gestió, en una època en què vam començar la Santa Creu i vam acabar aquí. Vaig marxar del Consorci just fent el trasllat. Per tant, són molt els sentiments que hi he trobat. També en el marc general d'organització, coses que avui semblen convencionals però en aquella època no existien, doncs vaig tenir la satisfacció d'organitzar o posar en marxa una sèrie de coses que avui en dia semblaria estrany. Un arxiu central d'històries clíniques, un sistema de programació de consultes, una planificació de quiròfans i una cosa que ara sembla anecdotària com és centralitzar les admissions d'un hospital. I això són coses que no existien i per tant les poses en marxa i tens satisfaccions completes en aquest aspecte. Per tant, vaig marxar, hem tingut un recorregut diferent per diferents hospitals de Catalunya i per l'ICS especialment, lògicament, i ara torno a estar aquí, lògicament per intentar continuar i mantenint aquest hospital en el nivell bo que està, intentar millorar-lo en el que pugui i en tot cas posar l'èmfasis en una sèrie de línies. Hi ha un pla estratègic que està aprovat. El pla estratègic no té que tenir cap risc de no fer-se. De fet, s'assembla molt també al que teníem en el seu moment aprovat en l'ICS, en les seves línies principals. Per tant, és molt difícil no tirar endavant alguna cosa que és molt coherent i molt ajustat a les necessitats del moment. Aquest no és el tema. Com deia jo, em sembla un dia, les 8 línies són perfectament acceptables, els 18 objectius del pla estratègic també. Potser puc matisar les accions, que jo li donaria algunes prioritats respecte a unes altres, però les accions d'un any a l'altre canvien. Altra cosa és després discutir l'organigrama i aquí haurem de fer una segona avaluació. No us entretindré perquè també l'hora que és, m'imagino que teniu altres coses. Sí que us intentaré explicar més o menys les línies en les quals dintre del pla estratègic jo li donaré importància. Primer dels pacients. Lògicament estic d'acord amb l'afirmació dels pacients, del pla estratègic, els pacients han de ser al centre i que hem d'estar orientats als pacients. Orientats als pacients vol dir que podem utilitzar els pacients experts perquè ens ajudin amb els altres. Però estar centrat en els pacients, ho comentàvem avui amb altres aspectes amb el comitè de direcció, no és tant la polositat que li donem o el que descrivim en el pla estratègic, sinó que en la pràctica, en el dia a dia, en el que és la lletra petita, ho fem. És a dir, diem que estem centrats en els pacients quan anul·lem consultes les intentem distribuir en els propers dies, no les passem a la cua i els hi tornem a apuntar al cap d'un mes i mig a les consultes. Diem que estem centrats en els pacients quan si anul·lem intervencions intentem resoldre-les d'una manera improvisada o afegint-les. Intentem estar orientats als pacients quan donem les explicacions necessàries de per què canviem o no. Per tant, ens hem de fixar molt en la lletra petita. O urgències, quan els estem atenent, que els seus temps d'espera no siguin més llargs de lo necessari, en algun moment pot caldre, les decisions es prenguin a temps i donem respostes adequades. Això significa estar orientat als pacients i aquesta és una línia que hi penso posar èmfasis. Tinc molt clar, i si alguna he pres al llarg de la meva experiència d'aquests anys, és que una cosa són les decisions que es puguin prendre des de dalt de tot de la piràmide, però si no baixes tots els esglaons per assegurar-te que aquella decisió d'alguna manera es compleix o s'interpreta, moltes es poden quedar buides en el calaix o acaben no sent simplement aplicades. Per tant, ens hem d'esforçar a baixar i mirar què hi ha a baix. No vol dir tampoc estar tot el dia a baix, sinó
fer els gestos necessaris per saber què està passant. La segona gran línia són els professionals. També ens podem omplir de compatibilitats, d'habilitats, podem parlar de tot això, però a mi el que em preocupa primer és intentar millorar l'estabilitat laboral dels que tenim, intentar millorar la garantia dels seus contractes i veure si en algun moment, entre les ajudes de tot, les retribucions les podem tornar a posar en norma. Però també hem de buscar la implicació dels professionals en la gestió i en la seva participació en les decisions del dia a dia. Participació que no pot estar exenta de risc, és a dir, el mateix que qualsevol directiu, les seves decisions tenen uns riscos, els seus professionals en el que prenguin i en les decisions que prenguin n'han de prendre, però tenen que tenir el seu risc. I, lògicament, nosaltres ens hem de preocupar a través de la formació de donar-los i ampliar-los les habilitats i les competències, perquè d'alguna manera els professionals haurien de ser els possibles directius o comandaments del futur. No és que n'hagin d'anar buscant cada vegada alguna fora, però els de dintre els hem de tenir formats. El tercer gran aspecte, lògicament, és l'organització. El que volem avui en dia tothom, no és exclusiu de ningú, no són organitzacions aïllades ni endogàmiques, sinó organitzacions integrades. Quan diem integrada, fins ara ho dèiem sanitàriament, en totes les fases, primària, hospital, sociosanitari. Hem de començar a parlar també d'organització integrada amb aspectes socials, i crec que aquest és un dels temes pilot que s'espera per Vic en els propers dies. Per tant, dintre de tot estaríem avançant en el que és una organització integrada, però que a més és necessari. És absurd en un moment en què tenim els pacients crònics més o menys complexes o més o menys deteriorats, que ens demanen solucions específiques, que intentem donar solucions parcials, sinó que el que hem d'intentar és donar solucions globals. I tot això ho hem de fer-ho amb dos conceptes bàsics. Intentar que les unitats, els serveis o els grups puguin anar avançant amb un cert grau d'autonomia de gestió fins allà on sigui possible. Els recursos i l'organització ho permeti, però assumint els riscos que significa aquesta autonomia de gestió, i com una organització fent una aposta per tres elements fonamentals. El primer, la innovació. Una organització que no innova es queda estancada i mica a mica va perdent. La innovació té que ser un dels motius prioritaris per avançar, però hem de fer-ho amb metodologia, no de manera improvisada, i aquest sí que és un treball de participació de tots vosaltres aportant idees i propostes en aquest esquema. Ho hem de fer-ho també en la vessant de docència i amb la recerca. Amb la recerca l'únic que sí que hem de dir és adequat al tamany i a la complexitat que tenim. I el mateix que se'ls diuen als grans, ens toca també als mitjans. No es pot fer qualsevol recerca, sinó aquella que tenim el coneixement, els recursos i la capacitat adequada per fer-la. Fer recerca per fer recerca no és una solució, sinó que s'ha de fer planificada i orientada en aquest aspecte. També, lògicament, no conec suficientment l'organització en aquest moment, però una orientació lògica que hem de tenir tots és estar orientats als resultats. Tot el que fem té que servir per obtenir un resultat. Un resultat que pot ser, lògicament, millorar la salut dels pacients. I, per tant, això hem de fer-ho amb garantia de qualitat, amb eficàcia de les sistemàtiques que empleem o les tècniques que empleem i d'una manera sostenible. Però hem de ser conscients de quins són els resultats que tenim i cap a ells hem d'anar-nos abocant. Conèixer-los, assumir-los i intentar-los millorar. I per últim, no menys important que tot l'altre, jo crec que és un nou paradigma que s'ha posat èmfasis i que aquí d'alguna manera s'ha fet també amb una sistemàtica determinada. I com he dit al principi, no som avui organitzacions aïllades, estem en un territori. El que val és el territori. Jo tenia 3 comarques en la primària, 3 primàries diferents, 2 vallesos i el Barcelonès Nord i Maresme, que les seves necessitats, les seves solucions i la seva cultura no s'assemblaven en res. I per tant, o treballaves amb cadascun d'aquella manera o si els intentaves uniformar, allò no funcionava. Estem nosaltres englobats en una àrea centre, però que tampoc s'assembla res. Ni el Bages, ni l'Osona, ni l'Anoia té res a veure cada un d'ells. Té unes característiques, unes necessitats, uns recursos, una manera de fer i una cultura absolutament pròpies i ben diferenciades les unes de les altres. Per tant, el que nosaltres estem és a dintre un territori i hem de treballar per un territori integrat. Integrat
tots els proveïdors d'aquell territori, totes les organitzacions que puguin d'alguna manera col·laborar. I a més nosaltres tenim un segon territori afegit, que va més enllà d'Osona, que és la famosa aliança del Triangle. Això ha donat un pas més i on comença a posar en marxa que a vegades en segons quins llocs no n'hi ha prou en un territori, sinó que les organitzacions ja són supraterritorials. Però aquí és on s'han de resoldre els problemes. Les llistes d'espera s'han de resoldre en els territoris, amb els proveïdors dels territoris. Els plans especials d'urgències es resolen en els territoris, amb la primària i amb els hospitals i els sociosanitaris, i buscant solucions a casa. Pretendre resoldre'ls unilateralment no farem res. Per tant, aquests són els 5 eixos: pacients, professionals, organització, resultat i territoris. I aquí us demano, lògicament, la vostra col·laboració. Tinc les portes obertes, podeu intentar parlar amb mi o enviar-me algun correu, el que vulgueu. El meu correu és públic i si no us el donaré, el publicitarem perquè em pugueu escriure. I us ho dic de tot cor, perquè sé que moltes vegades les coses que un diu no arriben, o al revés, les coses s'interpreten diferent segons l'esgraó. Això passa, és normal, no vol dir que sigui dolent, però a vegades és bo saber-ho per intentar modificar les coses. Si no se saben, és molt difícil arreglar situacions o coses perquè un pensa des de dalt que ja ho ha dit i que tot es farà com ell creu. A vegades ni la mateixa manera que dones la instrucció s'interpreta exactament igual per tothom. Per tant, aquestes coses són possibles, però són les que hem de canviar si realment volem tenir una organització que sigui cosa de tots. Res més, espero anar-vos veient. Properament aniré fent reunions amb els comandaments de les línies i intentaré veure la situació exactament d'aquest hospital, el mateix que l'altre. No crec que s'assembli com el dia que vaig venir jo, que només hi havia les parets. L'anècdota que em vaig trobar jo, quan venia amb els dos que veníem, era que no enteníem res del que estàvem veient, perquè ens miràvem els planos i no érem capaços d'interpretar allò que estava posat en el plano si era allò que estàvem mirant. Fins que vam trucar als serveis d'arquitectura i ens van dir no, que en un moment determinat per canviar l'entrada principal es havien girat els planos i si els volíem veure bé teníem que mirar els planos com aquell que mira pel retrovisor del cotxe. El que vèiem a la dreta estava a l'esquerra i el que vèiem a davant estava a darrere. Ens va costar una estona, però mica en mica ens hi vam anar entenent. No siguem així, intentem fer-ho bé i endavant. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència.